Avui es comencem el que és el principi de curs de que es comença ara i sempre fem un berenar, que l'associació hi convida totes les associades a un berenar. I es comencen les activitats i tot el que és el curs. Les Ames de Casa és una associació que fa molts anys que es va formar i això de dones, si ens caracteritzem, pues jo que sé, què vols que el diga jo? Col·laborem molt en la xocolata, en el que és la cabalgata, en tallers, bueno, què podria dir-te jo? En moltes coses. Doncs pues mira, l'únic que jo es diria que vingueren a l'associació i que així es passa un rato bé i mos lleven dels problemes que avui problemes tots en tenim en casa. Entonces és vindre, fem activitats, fem ball i bueno, pues la qüestió és estar junts i passar un rato bé, agradable.